Els premis Sitges enguany ens arriben embolcallats per una idea. Sitges atrapa. Talment una xarxa on s'enllacen les remors més atàviques de la nostra vila amb la multiplicitat d'ètnies, creences i tradicions que ens han dut les onades de la història recent. Volem bastir un pont entre la gent d'aquell llogarret pescador i pintoresc d'abans dels automòbils, el cinema o el mateix modernisme i els nouvinguts d'altres terres, fins i tot els més desfavorits i anònims, que desitgen assolir la seva plenitud entre nosaltres, que integren sovint el seu art, les seves il·lusions, en el caràcter lúdic, singular, de pedra picada, fortament arrelat, del nostre Sitges.